Bona tarda, Catalunya. Bueno, hem acabat la setena etapa. Una de les etapes més increïbles que podem recordar en bicicleta, almenys amb els meus anys anant en bici, i em porto molts, molts, molts. Etapa espectacular i hem gaudit moltíssim, moltíssim, moltíssim. Nen? Sí. Sí. Bueno, a part de gaudir-la, l'hem pogut fer disputar des del principi al final, hem anat de menys a més i al final hem pogut adelantar unes 10 parelles d'elit, de la nostra categoria i pujar la classificació, però també perquè som uns competitius i ja està. I també que no hi ha millor manera de passar el dia del pare que corres a la millor cursa del món. Demà, Merendal. Merendal. Gràcies a tots.